El convidat avui a la ciutat que ens espera és en Xavier Godàs. En Xavier és doctor en Sociologia, especialista, de fet, en moviments socials, en gestió pública. També és articulista habitual al Nació Digital i va ser alcalde de Vilassar de Dalt. En la seva mirada, en la seva proposta, la idea de cooperació. Bé, jo crec que la pandèmia posa un valor al damunt de la taula, fonamental, el de la cooperació. En l'àmbit metropolità això ha de ser norma a partir d'ara, si volem fer front a la corba social que ja s'està produint i que és conseqüència de la pandèmia. Cooperació perquè s'entendrà que en matèria política pública d'habitatge no podem pensar en la ciutat concreta sinó en la ciutat gran. Cooperació perquè en l'àmbit del sistema de serveis socials no podem pensar en el municipi X i no pensar en el conjunt de la realitat social i econòmica que compartim a l'àmbit metropolità. Cooperació perquè en matèria de gestió pública no podem pensar que l'administració pública ho pot tot, sinó que hem de poder treballar conjuntament amb el teixit associatiu, amb el conjunt de la societat civil, per tal de fer front als efectes més devastadors i a curt termini que la pandèmia haurà posat també damunt de la taula. Per tant, aquest element de la cooperació ha de tenir un recorregut en matèria de gestió pública metropolitana que no té avui en dia i que serà essencial si volem que en l'àmbit municipal hi hagi una capacitat de resposta als efectes socials provocats per la pandèmia. Un exemple en aquest sentit, i és proper, és l'Acord Ciutadà per una Barcelona Inclusiva, que ha estat capaç de donar resposta mentre la pandèmia estava en el seu punt més àlgid, gràcies a la capacitat d'intervenció pública de l'Ajuntament, de manera concertada i cooperativa amb el teixit associatiu que ha conformat la planificació a curt de respostes immediates als efectes socials de la pandèmia. Doncs bé, això, estratègicament parlant i a llarg termini, ha de ser, més enllà dels recursos que es mobilitzin immediatament, norma en matèria de gestió pública metropolitana.